Línia automàtica d'ompliment de pols per a cafè, pols de coco. La màquina de neteja de llaunes buides UV baixa amb esterilització ultraviolada i la pols de bufat i neteja estan integrades. Alimentació i farciment de cargols de la màquina d'ompliment de barres automàtiques, d'alta precisió i funcionament estable. Màquina de segellat de llaunes automàtica, la velocitat de segellat es fixa en 33 llaunes per minut, la producció està automatitzada. Que millora l'eficiència de producció i estalvia costos laborals. La qualitat de l'impressora de dates és bona i de fàcil manteniment.